Salles. L'Esbart Santa Tecla es disposa a oferir-vos un any més la seva visió d'una història molt estimada per Tarragona i els tarragonins. Una interpretació plàstica per convertir-la en una síntesi d'imatges, coreografies, músiques i la paraula, que ens arriba com a evocació dels cors de la tragèdia grega i llatina dirigits per Corifeu. Unes escenes, uns quadres, unes figures entrellaçades per un seguit de melodies que amanyaguen una història tràgica, com és la vida, miracles, martiri i mort del patró de Tarragona, Sant Magí. Sant Magí, vet aquí un símbol ben viu i admirat per la ciutat a través de la festa on l'Esbart ha volgut posar la seva mirada de la mà de 25 dansaires i un cor. És l'aposta d'un col·lectiu d'homes i dones que no es resignen a l'immobilisme, sinó que creuen en les arts com a mitjà per continuar donant sentit a la tradició, arbre mil·lenari, arrelat, però que va renovant les seves fulles. Uns intèrprets que ens faran reviure una història que ha anat travessant el pas del temps fins als nostres dies. I aquesta fusió entre passat i present, entre llegenda àurea i espectacle, entre religió i festa, aquest punt de sincretisme pren força en aquest marc de la plaça de la Pagesia, ben a prop del portal del Carro. Ha arribat el moment, doncs, de deixar que la vida de Sant Magí, música, dansa i paraula, ens embolcalli. Ven aquí una història, una llegenda, unes muntanyes.
a Sant Magí, o poble de Tarragona. Si voleu oir i veure una cosa rara, estigueu atents. El que us direm ara. Atents, atents, atents. Volem contar la vida santa d'un ermità. Sant Magí, de molta fama, dins una roca tenia la llar. La cova sagrada de Sant Magí. Sant Magí de la Mofaganya. Escolteu, diuen les contalles que eren tres germans de vida cristiana. Que vingueren aquí de terres estranyes i llunyanes. Llunyanes, llunyanes. Tots tres van veure el lloc de la penya aspra. La Mofaganya. Magí diuen que va dir, germans meus, per ara jo em quedaré aquí, en aquesta muntanya de la penya aspra. De la penya aspra. Thank you.
Allà a la Brufaganya, Magí el Miracler ocupava el seu temps en l'oració i convertia la gent predicant la llei sagrada. A Roma, Maximià l'Emperador feia degollar els cristians. A Tarragona es feia batuda contra ermitans i gent solidària. Traïció, fúria i ràbia. Magí és arrestat mentre brava la cova i presenten el sant davant del pretor. Li diu el pretor: tu ets l'encantador d'aquella muntanya? Jo sóc cristià i de Déu predico la santa doctrina. Demostra-ho, doncs. Ma filla està malalta. En nom del teu Déu, fes-la tornar sana. I Magí, en nom de Jesús, va curar la dama, foragitant el dimoni que la tormentava. Va fer el miracle! Malgrat el miracle, que fos empresonat per castigar-lo. A mitjanit, la presó s'il·lumina d'un esplendor que baixa del cel. A mitjanit. Guiat per un àngel que li obre la cel·la, el sant surt pel portal del carro.
que miraculosament és obert, marcant el camí de la profaganya. Magí va tornar a la Cova Santa suplicant a Déu que no el desemparés. El pretor, veient que el sant no era a la presó, va ordenar donar mort a Magí. Mateu-lo! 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 I diu la sacra contalla que la cova, els soldats, assedegats, li van demanar aigua. Magí, sense tenir-los en compte que eren traïdors i gent tirana, va picar amb el seu gallardo i del cop en va néixer una font d'aigua clara, de molta virtut. Cara és aigua santa, que ha curat malalts fins avui encara.
i diuen les contalles com va morir Magí. El van lligar pels peus amb llargues cadenes. L'arrossegaren cruelment i damunt de l'aspre terra el van degollar. Aquesta sentència va ser executada el 19 d'agost de l'any 304. Magí, humil miracler de la nostra aigua santa, siguis en glòria de Déu, com et porten al cor tots els tarragonins.